com a mentores, és possible que aquests dies estiguem més baixes de moral que normalment i, a més, que ens preocupem de la situació dels nostres mentorats i mentorades i de les seves famílies, que potser tinguem algú que s'ho està passant malament en el nostre entorn directe, etc. Hem de ser curoses, especialment en cuidar de nosaltres mateixes, si volem estar en condicions de tenir cura del nostre mentorat o mentorada. A banda de seguir amb rigor les mesures de seguretat i salut que s'estan indicant des de les autoritats sanitàries, és important que tinguem en compte el següent. Per exemple, el descans, dormir prou hores, o l'exposició a les pantalles. Hem de procurar trobar el màxim d'activitats analògiques pel dia a dia, tant de distracció com de treball o de contacte social. I també la manca d'exercici físic. Hem de mirar de trobar alternatives en la mesura de les nostres possibilitats i necessitats, com fer rutines de ioga, estiraments o exercicis senzills, pujar i baixar escales si podem, jugar amb un nen o nena petit si convivim amb algun, o jugar amb una mascota. Intentem mirar de no deixar-nos guanyar per l'aïllament i els sentiments com la tristesa, la por i el decaïment, que són perfectament normals en aquestes condicions. Sabent que podem donar-nos permís per sentir que no podem més, procurem que aquestes emocions no ens paralitzin. Què faig si el meu mentorat o mentorada no em respon? O si descobreixo que no té mitjans per seguir mantenint la nostra relació a distància? Pot ser desmotivant, però he de tenir en compte que és una època molt excepcional i que fem el que podem, no desistim. I jo, què puc fer? Doncs puc intentar parlar amb la família per veure si li poden deixar el telèfon en algun moment, o puc enviar-li un vídeo explicant com estic o què faig. També puc enviar-li un enllaç a alguna activitat atractiva que pugui motivar-li, o un enigma d'aquests a WhatsApp amb icones. Puc enviar-li també un collage fet per nosaltres, amb tot de fotos nostres, del que hem viscut fins ara. I també recordar que des de la FEP estan proposant espais de trobada virtuals entre mentors i mentores per compartir inquietuds, suports i idees. També pot passar que hi hagi males notícies, així que hauré d'estar preparada per rebre informacions o viure les emocions pròpies negatives. Ser conscient que pot passar i que puc no estar passant-lo bé, i el meu mentorat o mentorada tampoc. Com m'ho faig quan escolto una mala notícia? El meu pare està ingressat a l'hospital o el meu nòvio m'ha deixat durant el confinament. Una de les solucions pot ser la comunicació empàtica. Per exemple, puc escoltar i apreciar el que veig i el que em diuen, o no jutjar ni menysprear l'emoció que em ve, o preguntar si ho he entès bé, o també puc preguntar si puc fer alguna cosa. I finalment, fem plans de futur. Algun dia aquesta situació excepcional s'acabarà i ens podrem retrobar. Què farem llavors? Com podrem fer balanç de com ha anat? Aprofitem el confinament per fer molts plans. I recordeu, no estem soles en tot això. Sabeu que podeu comptar amb l'equip de la FEP, sempre que ho necessiteu, ja que aquest moment no és gens fàcil per ningú. Així que, quan necessiteu suport per fer el vostre tàndem, adreceu-vos a la vostra referent a FEP. Estem aquí per tots vosaltres. Fins aviat!